Hi ha 42 milions de metres cúbics de sorra submarina que podrien fer servir per protegir la costa frontal del Delta de l'Ebre. Això ha conclòs l'estudi de sorres dins del marc de l'estratègia Delta de la Generalitat. Ara l'executiu català farà un estudi per determinar on s'haurien de situar les sorres, com extraure-les i quines zones s'haurien de reforçar per protegir la costa. Esta és la notícia més destacada d'aquest dimecres 19 de juliol. Siguin, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. L'estudi de sorres inclòs a l'estratègia Delta de la Generalitat estima que hi pot haver al voltant de 42 milions de metres cúbics de sorra submarina que podrien utilitzar-se per protegir la costa frontal del Delta. Des de la Generalitat tiraran endavant ara un nou estudi per determinar on s'haurien de situar aquestes sorres per tal de protegir la zona de costa, com s'haurien d'extraure i quines zones s'haurien de reforçar per tal de protegir la costa del Delta davant d'episodis de llevantada. De cara al proper any ja se podrà iniciar l'adjudicació per dragar i distribuir la sorra per protegir la costa del Delta. L'estudi de sorres de la Generalitat que ha promogut la consultora Marina Tecnoambiente ha conclòs que davant la costa del Delta hi ha al voltant de 42 milions de metres cúbics de sorra que es podrien extraure del mar per tal de protegir la costa del Delta davant episodis de llevantada i evitar la regressió. Són arenes amb la granulositat suficient i que estan situades en zones de profunditat superior a 10 metres, en zones com ara el Trabucador, els Eucaliptus, Buda i el Fangar, i que s'utilitzarien per crear una zona de protecció amb més extensió de platja i un sistema de dunes d'arena per poder salvaguardar la costa davant episodis de temporal. Una sorra que a priori pot ser compatible amb les diferents àrees de regenerar. I aquestes àrees correspondrien a tota una zona davant del Trabucador, que hi ha uns 32 milions de metres cúbics de sorra disponible. A la zona d'Eucaliptus, marcat amb una B, que hi hauria uns 4,5 milions de metres cúbics de sorres també. La zona de Buda, que també tenim una zona prou grossa de 3,5 milions, i a la zona costanera, amb una sorra ja molt més neta, perquè és un sistema molt més batut, molt més dinàmic, que seria la Bocana del Fangar, on ja trobem 1,9 milions de metres cúbics. Segons els primers estudis, només calien uns 11 milions de metres cúbics de sorra i se n'han trobat 42 milions. Un cop s'ha descobert que hi ha suficient sorra per poder tirar endavant la protecció de la costa, la Generalitat té previst redactar un projecte sobre en quins llocs s'ha d'intervenir, quina sorra s'ha d'aplicar a cada punt del delta i com s'ha de dragar i distribuir l'arena que s'extragui del mar. A partir d'aquest estudi es podrà tirar endavant diferents projectes executius per poder fer les primeres intervencions de dragatge i de distribució de sorra sobre el terreny. Per a poder tirar endavant aquests projectes que nosaltres plantejàvem com a projectes de poder dragar aquesta arena i poder-la tirar a les platges, ens calien dues coses, que és el que vam començar a treballar des d'un principi. Tindre una batimetria molt clara de què teníem per a saber com ho hem d'estructurar, i dos, tindre definides on tenim les arenes. S'ha estudiat la granulometria en fondària, però també s'ha estudiat la granulometria de les platges per a saber quins tipus d'arena han d'anar a cada lloc. I, per tant, era molt important saber quanta arena teníem i on estava, perquè si no teníem això no som capaços de tirar endavant projectes executius que tinguin un pressupost i que ens diguin com i de quina manera s'han de fer les coses. Aquesta intervenció està inclosa dins l'estratègia Delta de la Generalitat que podrà tirar endavant i es presentarà també a la comissió bipartida amb l'Estat. Des del govern confien que les dues administracions puguin treballar colze a colze i de forma complementària. Des de la Generalitat el que vam dir és que el nostre compromís era que si el Ministeri ho validava i ho entenia, nosaltres ho podíem executar directament. I el compromís del Departament era fiquem els diners per a poder executar les actuacions que s'hagin de fer al frontal. Però, evidentment, això haurà d'anar a la taula bipartida, que per això la vam crear, perquè en una zona on la zona de domini públic o marítim, terrestre, marítim, està dins del seu marc de competències, poder d'alguna manera treballar-ho conjuntament. Des de la Generalitat confien que el 2024 es pugui tenir ja l'estudi sobre el pla d'actuació per extraure i distribuir la sorra per protegir el delta.
I no deixem el Delta de l'Ebre perquè el Partit Popular, en cas d'arribar a la Moncloa després del 23J, ha assegurat que modificaria el pla de protecció del Delta que està elaborant actualment el govern de PSOE i Unides Podem. Els populars es mostren contraris a algunes de les actuacions, com per exemple deixar una franja de 500 metres de línia de costa, entre altres. Esta formació política està a favor de dragar sorra del mar i fer dics de contenció. La candidata al Congrés del PP, Isabel Salas, va explicar ahir al programa l'entrevistat d'esta casa. Al pla del Partit Socialista n'hi ha moltíssimes al·legacions, de particulars i de partits polítics. Per tant, quan se presenta al·legacions és perquè no s'està d'acord. No? Nosaltres no estem d'acord en aquest pla. I ara, parem atenció a este vídeo que acaba de publicar el compte oficial del Futbol Club Barcelona fa només uns minuts. I és que ja és oficial, el migcampista d'Ulldecona, Oriol Romeu, ha firmat fins al juny de 2026 i tindrà una clàusula de 400 milions d'euros amb el Barça. Avui mateix ja viatjarà amb l'equip a la gira pels Estats Units. Hem estat a Ulldecona per veure com ho estan vivint els falduts i les faldudes. Als carrers d'Ulldecona aquesta setmana no es parla d'altra cosa que del fitxatge d'Oriol Romeu pel Futbol Club Barcelona. Falduts i faldudes estan pendents dels diaris esportius i de les xarxes socials per a poder corroborar que Romeu es converteix en un blaugrana. Una fita per al migcampista que a aquest poble de 6.000 habitants s'està vivint amb molt d'orgull i expectació. Súper orgullosa, le deseo lo mejor. Pues molt orgullós, a més sent amic de son pare i coneixent el xiquet, pues és un orgull. És un puntal, Oriolet és un crac físicament. Estic molt contenta i orgullosa sobre Oriol Romeu, un gran fitxatge pel Barça, un pivot molt bo i astut. I crec que és un migcampista sòlid que li fa falta després de que se'n vagi Busquets, un perfil que no tenen i que en tanta gent jove, algú veu en experiència i com una roca i fort que és ell, físic, li pot anar molt bé al Barça. És un pivot molt pur, és un pivot pur que trobo que li farà falta al Barça i jo trobo que jugarà més minuts del que ens pensem. Lo de corazón, porque se lo merece. Cuando le vea le voy a dar un abrazo. Romeu es va iniciar com a futbolista professional a l'Espanyol i va passar a formar part de la Masia el 2004 per debutar amb el primer equip del Barça al 2010. Després de passar pel Chelsea, el València, l'Stuttgart, el Southampton i el Girona, Romeu tornarà a ser blaugrana. A Ulldecona, però, sempre els agrada recordar que els seus primers passos van ser amb el club del seu poble. Bueno, pues nosaltres suposo que sentim el mateix que sent tot el poble d'Ulldecona, que a nivell de club, per supòs, és un orgull total, i a nivell de poble també, perquè un noi que ha començat de molt menudet aquí al futbol base del club, demostra que no cal anar cap a puesto, que si eres bo, com ha demostrat Oriol, que hi ha un club modest, un club modest com l'Ulldecona, ja és possible que et vinguin a buscar, i la veritat que igual Oriol, Galés, sempre estan dispostos a qualsevol cosa que els diem, i no només en el futbol, pel que tinc entès jo, hi ha més entitats que també els ajuden, i això ja t'hi dic, a nivell de poble, és un orgull total. Un poble a l'interior del Montsià que en moments com aquest també els agrada recordar que Oriol no és l'únic jugador faldut que es troba a l'elit. Com a faldut que sóc, estic molt orgullós, la veritat, de tindre dues persones d'este calibre representant en primera divisió del futbol espanyol. La veritat és que el Girona està a l'eix. I estic com a molt orgullosa de tindre dos jugadors de primera d'aquí al poble, un Àlex García al Girona i Oriol Romeu al Barça. Va, pues a mi em fa molta il·lusió que el meu poble estigui representat a la primera categoria. De fet, ja fa temps que l'estic seguint en tots els equips que ha estat i tot i que estava en l'eix i el Girona també em feia molta il·lusió, me fa encara més que ho estigui a l'equip del qual sóc des de menut. Obrim ara bloc polític perquè el cap de llista per Esquerra Republicana al Senat per la demarcació de Tarragona, Jordi Gasani, ha presentat ahir al matí les diferents propostes en matèria d'igualtat. En aquest sentit, Gasani ha assegurat que Esquerra serà el dic de contenció davant l'amenaça als drets de les dones i les persones LGTBI.
Així mateix, també ha volgut recordar que els republicans seguiran treballant a Madrid per a defensar la igualtat de drets i lluitar contra el racisme, la xenofòbia, les violències masclistes i la discriminació. Esquerra Republicana apostem per la transformació feminista, posant els drets de les dones al centre i combatent tot tipus de desigualtats, violències i discriminacions, amb polítiques que blinden drets i que esdevenen un veritable fre als posicionaments feixistes. A Esquerra continuarem defensant la igualtat de drets i lluitarem contra el racisme, la xenofòbia i la discriminació, com sempre hem fet. I els que pretenguin jugar a retallar els drets i les llibertats dels catalans i de les catalanes, dels ebrencs i de les ebrenques, que sàpiguen que ens trobaran al seu davant. No passaran. La CUP demana aturar projectes com el Hard Rock o el canal Xerta Sénia. Denuncien un model de país basat en megaprojectes, per això creuen que el complex lúdic que s'ubica al Camp de Tarragona no s'adequa al moment actual de falta d'aigua. A més, els cupaires lamenten que se torni a parlar de possibles trasbassaments i reclamen que el riu Ebre ha de tindre un garantit el cabal ecològic perquè arriben els sediments al delta de l'Ebre. A més, els anticapitalistes han lamentat que se prioritzi l'aigua per al turisme abans que per als pagesos. Algú ens hauria d'explicar quin sentit té un projecte com el Hard Rock, que és estacionalitat turística, que és precarietat laboral, però sobretot és un atemptat climàtic perquè no hi ha recursos hídrics. No tenim aigua, no podem destinar l'aigua que tenim a camps de golf, a les piscines dels hotels, la gent té restriccions a les aixetes de casa. Un projecte com el Hard Rock no és un projecte que s'adecui al moment actual, ja no és només una qüestió de model, és una qüestió de sostenibilitat. Venim cap aquí, amb un arrossaire, amb un senyor que cada dia està birbant i està patint, no és broma. En aquests moments no tenen garantida la collita. O sigui, setmana a setmana els hi van dient quins dies els hi arriba l'aigua. És un pla de cada mes. Ara tenen el pla de juliol, l'agost no el tenen garantit. Això és un drama, perquè els pagesos fan menjar. O sigui, aquesta aigua no és un capritxo. Ens fan menjar per naltros. Si l'aigua només la va petar als turistes, no sé, potser a la llarga ens els menjarem, si només estem regant turisme. Fem-nos-ho mirar. Delta Ebre traslladarà les festes majors a l'entorn del Parc Fluvial del Delta. El canvi d'ubicació se deu a la demanda de la ciutadania després de l'èxit que han tingut Mescla i Delta Fira. D'aquesta manera es farà l'espai més segur gràcies a unes tanques que se posaran a la vora del riu. La nova ubicació, segons el govern municipal, permetrà continuar obrint el municipi al riu. Les festes, que se duran a terme de l'11 al 20 d'agost, tindran un programa per a tots els públics i que també inclourà diferents iniciatives per a fer-les més inclusives. I aquest any canviem, no, la ubicació de les festes per diversos motius. Un dels primers motius és per la gran demanda social de l'èxit que té la Fira Gastronòmica Mescla i Delta Fira en este mateix lloc. Pues aquest any presentem les festes majors en aquesta nova ubicació que englobarà tots els espais, com tenim a la part esquerra, tal com aquí estem ubicats, la plaça de Bous. Aquí on estem ara serà l'actual recinte festiu. A la part lateral del pont ficarem la zona d'atraccions i tot el que és la part de la vora del riu en food trucks i alguna zona chill out. Podem marcar en aquest inici de mandat pues, un punt diferent que no vol dir que sempre ho haguéssim de fer així, no? Perquè serà el primer any i per tant pues, és una prova, però que donant també pues, facultat a tota aquesta gent que des de Delta Fira fins ara, des de Mescla fins ara, ens han anat dient que el millor seria traslladar la festa major al Parc Fluvial. Ja només un dia de l'inici de la festa del Renaixement, l'Ajuntament de Tortosa ja ha anunciat que s'estan exhaurint les entrades d'alguns espectacles i que s'han rebut 40 peticions per a l'àrea d'estacionament d'autocaravanes. Seguint la línia que ha iniciat el nou govern de tenir un renaixement més inclusiu, també s'ha anunciat una novetat per fer més a la festa, una zona zero soroll a la desfilada de diumenge.
L'Ajuntament de Tortosa ha apuntat aquest matí que s'espera una festa del Renaixement inclusiva, segura i multitudinària. L'alcalde Jordi Jordan ha remarcat el desplegament d'efectius al carrer i la presència del punt lila a les avançades de Sant Joan per garantir la seguretat de tots els públics. Que no hi haguen actituds ni agressives, ni sexistes, ni LGTBI-fòbiques, que és també un dels objectius, no, de la festa, que tothom, sigui com sigui, pugui viure la festa en plena normalitat i, per tant, no acceptarem ni permetrem conductes incíviques. Pel que fa a les novetats d'aquesta edició, s'ha confirmat que l'àrea habilitada per a l'estacionament d'autocaravanes amb un aforament d'entre 60 i 70 ja compta amb la petició de 40 caravanes. També s'ha confirmat que alguns dels passis dels espectacles ja té les entrades exaurides. També, seguint la línia d'arribar a tots els col·lectius, s'ha anunciat la creació d'una zona zero soroll amb l'objectiu d'aconseguir una festa més inclusiva. Que es tracta d'una modalitat de turisme que no és una moda arran de la pandèmia, sinó que ja s'ha quedat de manera, diguéssim, habitual, que va en augment i que, a més, entenem, no, que en esta aposta específica que fem ajudarà també a desestacionalitzar el turisme a casa nostra. No només hem implementat el pictograma de la festa del Renaixement en els cartells i en els programes, no només hem implementat la fila zero a l'acte inaugural i a altres actes propis com la desfilada, sinó que també el diumenge a la desfilada al parc, especialment al passadís lateral que dona accés a l'Avinguda Generalitat pel carrer Rosselló, el que hem fet és establir per a demanda social el que seria una zona zero soroll. Per tant, és la primera vegada que l'Ajuntament de Tortosa es presta a col·laborar en aquests col·lectius. Davant l'emergència climàtica es recomana hidratació i s'ha recordat que enguany la desfilada començarà a les 8:30 de la tarda. Jordan també ha destacat que més enllà de que s'estiguin celebrant les eleccions generals, s'espera que la gent pugui gaudir de la festa del Renaixement en plena normalitat. I moment ara de repassar l'actualitat de la mà de Josep Pitarch. Molt bon dia. Repassem el que diuen els digitals i també les principals portades de la jornada d'avui, d'este dimecres. Com sempre, comencem per l'Ebre Digital, que porta un dels temes que coneixíem ahir, 5 detinguts a Tortosa per una baralla a cops de puny a la plaça de l'Àngel. També ofereix el vídeo d'esta baralla que es va produir en un dels llocs més cèntrics de la ciutat de Tortosa. I una notícia de fa no res, de fa breus instants, ara parleu d'Oriol Romeu, doncs bé, ja s'ha oficialitzat, el Barça ha fet oficial la incorporació del faldut per 3 temporades a la disciplina del Futbol Club Barcelona. Alcanar i l'illa de Buda superen els 25 graus en una nit especialment dura. Em comentaves que hi havia un tuit, no, de l'Observatori de l'Ebre. L'Observatori de l'Ebre que deia que Roquetes ja ha patit algunes nits tòrrides, aquestes que no baixen dels 25 graus, per tant, nits molt caloroses. Anem prenent conceptes. Aquesta de nit tòrrida fins ara no el sabíem. Exacte. I ens haurem d'anar acostumbrant, per desgràcia. Més qüestions. La festa del Renaixement, ara ho estàvem veient, ja penja cartells d'entrades exaurides i es prepara per testejar la zona zero soroll. I Enric de Subirats publica la seva segona obra en anglès, Alice Garrett's Daughter, després de que publiqués un primer treball de poesia en anglès, ara Subirats publica esta novel·la. Passem ràpidament al digital de Imagina Ràdio, que en aquest cas també destaca aquesta baralla que es va produir a la plaça de l'Àngel a Tortosa i que va provocar 5 detinguts, 2 dels quals van ser posats després en llibertat. Tortosa organitza un dispositiu especial per garantir la seguretat a la festa del Renaixement i també destaquen a Imagina que s'enfronta a 43 anys de presó per agredir sexualment la filla de la seva parella i abusar de 2 menors més, un judici que s'ha començat a l'Audiència Provincial aquesta setmana i que jutgen això, un home acusat d'agredir sexualment a una menor. També a la Guaita, Tortosa tindrà un dispositiu especial per garantir la seguretat a la festa del Renaixement. Flix estudia instal·lar filtres de carboni per evitar més problemes amb l'aigua potable. Des de fa 10 dies, recordem, es recomana no consumir aigua de l'aixeta fins que no es normalitzen els paràmetres de la seva composició.
I també ens diuen a la Guaita que el calero Norbert Callau fitxa com a preparador físic dels juvenils del Barça. Als diaris ja d'àmbit del País, La Vanguardia, tinc l'esperança que el PSOE evitarà que pactem amb Vox, entrevista a Núñez Feijóo. Diu que a Catalunya van cometre errors, haurien d'haver actuat abans i que el seu projecte és canviar de conversa, canviar de discurs, suposo que deu voler dir. També una visita a un Camp Nou esquelètic, una visió, no?, que bé, fa una mica de... impressiona, no?, en aquestes obres que estan fent-se al camp del Barça. Abascal preveu més tensió que el 2017 a Catalunya si governen Partit Popular i Vox, i Amèrica Llatina i la Unió Europea pacten amb una tèbia declaració sobre Ucraïna. De La Vanguardia passem al Punt Avui. 45,3, cau foc. Figueres registra un nou rècord absolut de calor a Catalunya i 8 observatoris més superen l'antic sostre. El pic de calor deixa mig Catalunya per sobre dels 40 graus i comença a afluixar avui, però sempre veuen més. Tot i que avui tenim una mica més d'humitat, no? Sí. I aquí a casa nostra diries que sigui una mica més pesat, de moment, el dia. Sí, avui sí, avui semblava que les temperatures aquí continuen aguantant, tot i que ens hem salvat una mica d'esta onada de calor que ha afectat molt més a l'interior, cap a Lleida i també a l'Alt Empordà. Aquí, per sort, ens hem salvat una mica, no? I ens fa patir una mica la humitat, eh? La xafogor, la basca, que diuen segons també a quins llocs. Anem al periòdico, que diu que Collboni mostra les cartes com a alcalde. Per altra banda, el titular és que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya veu inconstitucional la nova llei del català a les escoles. Els jutges afirmen que s'hauria de contemplar l'opció de dos règims lingüístics, però no en el sistema únic de Catalunya. L'advertència arriba després de confirmar que el 25% de castellà a 3 aules. I també destaca la notícia del dia, 45 graus, rècord de calor històric. Per cert que la bebè de Roda de Barà va morir amb els seus pares a una pastera al cos, que van trobar la setmana passada i que ara s'ha pogut identificar. A l'Ara, rècord de temperatura a Catalunya, 45,3 graus. El màxim des que hi ha dades es va registrar a Figueres i 70 estacions de Catalunya van superar els 40 graus. Avui es repetiran valors de més de 40 graus, però a partir de dijous el termòmetre recularà. També fotografia per a un Camp Nou en runes. Igualment, a l'Ara destaquen que el nadó de Roda de Barà es deia Lília i anava en pastera, i que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obre la porta a fer escoles només en castellà. El diari de Tarragona, més a prop de casa, ens destaquen sufocats, 40 graus i mig, 45,3 de màxima a Catalunya. I veiem unes dones que estan intentant aliviar la calor posant-se a remullar una font pública. L'Ajuntament de Tarragona descarta congelar la concessió de llicències a pisos turístics i Reus destinarà 50.000 euros per a reforçar la neteja a 18 zones de la ciutat. I finalment, en este repàs, acabarem amb El País. Abascal vaticina més tensió a Catalunya si governa el Partit Popular i Vox. La calor donarà avui s'alleujarà, però tornarà per al diumenge, per al dia de les eleccions, per al 20 de juliol. Sí, veurem si no és pronòstic, si no és una mena de símil, la calor de les eleccions en el que pugui arribar passant. I Donald Trump afirma que està sent investigat per l'assalt al Capitoli. Nicaragua evita una declaració unànim de la Unió Europea i també de la CELAC contra la guerra. I Espanya multa Amazon i Apple amb 194 milions d'euros per pactar sobre la venda online. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Pitarch, un dia més per aproximar-nos a esta actualitat. Moltes gràcies a tu. I nosaltres acabem aquí avui. Recordem que la informació torna a les 3 de la tarda a l'Ebre Notícies, de la mà de Ruth Turk, i recordem que també poden seguir informats al portal ebredigital.cat. Res més. Fins demà.